Bon dia, mestres del Mare de Déu de Montserrat. Us vaig a fer un petit vídeo, així a mode de tutorial, de la tasca que estem fent ara, la que tindreu en uns minuts, en uns segons, en unes hores, al migdia del dilluns. És una tasca que tindreu, que es diu la tasca de les tasques. Sí, soc molt original amb els títols. I aquesta tasca, bàsicament, ens demana això, que fem tasques en les nostres aules que ja tenim, ja hem personalitzat, ja hem creat, ja hem convidat els nostres alumnes d'alguna manera, doncs ara hem de fer una primera tasca. Tenim una petita introducció i la primera part, me la salto, ja ho llegireu. Anem a la primera part, que és la part important, les tasques per als alumnes. Aquí teniu fins a B4, dos apartats, A i B, i després B1, B2, B3, B4, quatre opcions diferents de pàgines web on podeu fer tasques amb més facilitat, més o menys amb més facilitat. Són exemples com el Live Worksheets, que ja coneixeu, el Top Worksheets, que és el que ens va explicar la Pilar l'altre dia, el WordWall, que m'agrada molt a mi, i el Kahoot, que potser alguns i algunes també el coneixeu. Aquestes pàgines les teniu aquí, teniu els enllaços. Si no les coneixeu, us animo a que entreu en els enllaços i exploreu. També us he adjuntat aquí, com podeu veure, un web, un enllaç, que fa... Exacte, que fa de forma molt més professional que jo, però en castellà, el que us estic fent. Igualment jo us explicaré algunes coses que aquest senyor no explica. Igualment us ho deixo ahí i us explico i anem a la primera tasca. Per començar a fer la primera tasca, primer de tot començarem aquí, al menú principal, i tenim aquestes quatre pestanyetes. Espero que ja les hagueu anat mirant. Si aneu a la segona, treball de classe, aquí li donem al crear. Se'ns obre se'ns explica això. Són el tipus de tasques que ens deixa fer d'entrada al Google Classroom. D'entrada dic perquè després dins de cadascuna d'aquest tipus doncs nosaltres podem fer tots els tipus que vulgueu. Però aquestes serien com els menús. Ens centrarem en la primera, la tasca i la de material. Tasca amb test. Pregunta, les podeu explorar i reutilitzar publicacions per una cosa que ja hagis fet fa temps doncs, per tornar-la a fer. Ens centrarem en tasca i material. Anem a fer una tasca. Posem tasca i aquí tenim el menú. Hauré d'omplir aquí en el títol, doncs posareu el nom que vulgueu. La supertasca. La supertasca, la que vulgueu. Posa el títol. A les instruccions, aquí és el més important, perquè això és el que els vostres alumnes veuran i han de poder llegir-ho per saber què han de fer. Jo us animo a que feu servir el softcatalà.org, que és el corrector de català que fa servir més gent. Jo, per exemple, he fet aquí un redactat per fer aquest vídeo. Avui anem a fer una comprensió oral a partir d'un vídeo de Queen i un qüestionari posterior. Revisaríeu. Ai, m'he equivocat, he posat això malament. I, a veure, si internet funciona. Quan ho tingueu ja revisat, no s'ha trobat cap error, mentida podrida. Ho he fet aposta perquè sortissin errors, però bueno. Doncs això, ara, ha petat, molt bé. Doncs aquí escriviu el vostre text, a sobre que ho faig, i el podríeu passar ja corregit directament, sense faltes ortogràfiques. També revisar una miqueta gramaticalment les frases, les oracions, les puntuacions i això. Està bastant bé. Total, seguim. Mira, aquí tinc un material d'exemple. Aquí. Seguim amb la nostra tasca. Aquí escriviu les instruccions. En aquest cas, jo he buscat un vídeo, el tinc ja per aquí, que és un vídeo d'una comprensió oral i és el vídeo que vull que els meus alumnes vegin per fer la seva comprensió oral. Li donaria a compartir, em donaria un enllaç. Aquest enllaç el puc copiar. També puc copiar l'enllaç directament de a dalt, però jo recomano que feu servir aquest. Copieu aquest i us aneu a la tasca que estem fent. I aquí baix, en l'adjunta, doncs poso el vídeo. Li dono a YouTube, enganxo, controlo-V i li dono al cercar. I em sortirà, mira, ha sortit el que jo volia, que bé. Per cert, és un vídeo d'una escola que es diu Montserrat, però no és la nostra, és una altra escola, Montserrat. Li donem a afegir al vídeo i ja tenim aquí el vídeo baix. Ara
podria ser la tasca simplement això. Entreu a veure aquest vídeo i jo després us faré unes preguntes. En aquest cas, jo ho he volgut fer més complet i he buscat un qüestionari que vosaltres podríeu fer amb un document. Jo en aquest cas he trobat un qüestionari de Queen que està a internet. També agafo la direcció de l'enllaç, me'n vaig a la tasca i aquí li dono a enllaç. Si jo tinc, per exemple, les preguntes amb un document que el tinc a l'ordinador, li donaria a penjar i penjaria el document, fos un Word o el que sigui. Li dono a enllaç i enganxo l'enllaç del qüestionari aquest del Kiku. És una pàgina web que fa aquest tipus de qüestionaris. I aquí ja tindríem els dos, el vídeo i el qüestionari. I ara simplement ens quedaria, ja hem de redactar les instruccions, espero que mireu-vos aquest vídeo, després responeu les preguntes, ens faltaria només això. Aquí assegureu-vos que d'entrada marca tots els alumnes, habitualment sempre surt tots els alumnes marcats. A puntuació, podeu modificar la puntuació, podeu deixar-ho així, de 0 a 100, podeu deixar-ho de 0 a 10, que a vegades va millor, o simplement podeu deixar-ho sense puntuar. També pot ser una tasca que no cal puntuar. A mi m'agrada el de 0 a 100, perquè així com mola més. I per acabar, la data de venciment és important. Aquesta data sortirà en el... Si doneu aquí surt el calendari, imagineu-vos que això és per, no sé, per 31. L'hora no cal posar-la. Ja està marcat. Si sortiu fora, ja surt aquí. Data del 30 d'octubre. Als vostres alumnes els sortirà una notificació de que els hi queden pocs dies, de que s'està acabant el temps. I, sobretot, quan se'ls acaba el temps, podran seguir fent la tasca, però els hi sortirà com una tasca que estan entregant tard. I, per últim, si teniu temes dins de matemàtiques, o en aquest cas dins de llengua, per exemple, doncs jo buscaria un tema, aquí no tinc cap tema encara fet, doncs crearia un tema i posaria comprensions orals. La següent tasca que fes de comprensions orals l'assignaria al mateix grup de tema i després així et queden endreçades dins del Google Classroom. I després, per acabar, li hauríem de donar aquí a crear la tasca. Podeu programar-ho si li doneu a la pestanyeta. També podeu desar-ho com a esborrany si voleu seguir-ho perfeccionant l'endemà o quan sigui. I si no, doncs li doneu a crear la tasca. Jo ara no la crearé perquè si no us sortirà una supertasca de Queen i em matareu. Així que res, espero que us hagi anat bé i que no s'hagi fet massa llarg.